Benvinguts, amics. Espero que vos siga grata la xerrada que anem a tindre ara. Jo penso que sí. Anem a tratar de conèixer una miqueta el que va ser, lo important que va ser realment eh, la València musulmana. Perquè el dia que me va interessar investigar la València musulmana em vaig trobar que n'hi havia molt d'oscurantisme alrededor d'aquest tema. És dir, no interessava en absolut. I me refereix als acadèmics. La universitat i demés no interessava. No interessava. Els serà més grat es començar la història dels valencians a partir de la conquista de Jaume I, que està molt bé. Jaume I ens va conquistar en l'any 1238, com sabeu, i va conquistar València. Però el regne de València tenia 5 segles, més de 5 segles, anterior a Jaume I. Vol dir que així havia passat molta gent, havia passat molta ulla per el riu, veritat. I això no se volia ficar en valor per els motius que foren que tots coneguem, natural. Així no hi ha ningú, així apareix Jaume I i així ens ensenyen a parlar, ens ensenyen a menjar, ens ensenyen a viure, ens ensenyen a amar, ens ensenyen a morir. Doncs no és així. Anteriorment a Jaume I, com vos dic, varen haver des del 714, l'any 714, en què a Grècia, que era el governador godo que havia en València, es va entregar pacíficament als musulmans, fins a aquesta data de la conquista de València per Jaume I, que passen més de 5 segles, doncs ahir n'hi ha una sèrie de governadors i reixos musulmans que visqueren, viviren, sofriren, rigueren i moriren i foren soterrats a València. No ixos, també els que els acompanyaven i tots aquells que vivien, lògicament, en terres valencianes, que eren valencians, que venien ja de l'època dels cíbers, els romans i els godos. Molt bé. Jo vaig tratar de raonar en tota la gent que vaig poder per a fer-me els coneixements suficients per a poder embarcar-me en un llibre. I pensé que la millor forma de fer-lo seria tratar de que aquests reixos i governadors que havien hagut en València foren els que d'alguna manera anaren conformant la història viva d'una època, com vos dic, de més de 100 segles. És que és molt de temps. És molt de temps. Bé, sabeu que el primer rei, així vos he dut un parell de quadros dels que vaig fer fa un moment. Un amic així present m'ha preguntat el perquè d'estos quadros. Bé, l'islam no prohibeix en principi, en el Coran no fica res sobre això, veritat, no existeix una prohibició, diguem, real, de retratar el ser humà. El que sí que eviten ells és que ningú caiga en allò que ells consideren que seria un delit flagrant contra Déu. I seria tratar de que aquestes representacions arribaren a, com ocorreix en altres religions, veritat, arribaren
a ser motiu d'exaltació i, d'alguna manera, aquests retratats conformaren que algunes persones anaren a adorar-los o això ells ho prohibeixen. Però sí que és de veres perquè a partir d'aquest moment en què jo me vaig plantejar escriure el llibre, treure aquest llibre avant, ficar una miqueta de llum en la foscor, pues vaig estar visitant una sèrie de llocs allà on me diuen que havien representacions formals de reixos i de més en alguns castells, en el Trèspol del Castell, en Granada, per exemple. En Granada hi ha un lloc que és on estan tots els reixos nazarís, estan allí. Boabdil, l'últim rei nazarí, també el varen pintar en un moment donat. I altres molts, no? Però viatjant també, recordo que vaig fer un viatge a Itàlia i allí en la Galeria dels Uffizi, allí em vaig trobar gratament en una sèrie de personatges, com era Saladí, o Saladino, que és un personatge molt conegut en el món àrab, veritat, i altres, com Tamerlán i altres, no? I vaig veure que estaven allí, és dir, que sí que havien fet els retratos. I també vaig veure que Zurbarán, per exemple, va retratar al Mansur, que diuen els àrabs. I vaig dir, si estos retratos, igual que hi ha també retratos d'Abderramán I, Abderramán II, Abderramán III. Entonces, dic, si estos ho fem, en València no tenim absolutament res d'això. València se mereix 5 segles de gent ahí governant i els reixos de València es mereixen tindre també aquest record, aquest poder anar a este llibre en concret, però jo espero que més avant pues això pugui estar, no sé, en un museu o alguna cosa, jo ja faré per a que això aparega en algun lloc. I el que vaig tratar és d'anar treballant en els diferents governadors i reixos de València. Es comenci, lògicament, per el primer, Mubarak. Mubarak, el dia 10 de febrer de 1009, quan cau, veritat, el que és, durant molt de temps, allò havia sigut un cresol de cultures i de més, no? Allò se'n ve a terra, veritat. I jo vaig dir, este home crea la primera taifa de València, i aquest 10 de febrer, recordeu-ho, perquè fa ja molts anys, del 1009, fixeu-vos on estem ara. I dic, este home se mereix que el retratem. I vaig estar buscant a la persona adequada. Veureu la cara que té este home. La meva dona se riu perquè l'ha conegut, la Pepe, Pepe de la Ribera, un home d'Horta, un tio fantàstic, en una gran personalitat. I el més destacat d'ell era la intel·ligència i la bondat. Era intel·ligent i bondadós, perquè se dedicava, era d'aquestes persones que anaven i miraven un camp i diuen, això val tants diners. I no s'equivocava, mai va perdre diners. La gent que el buscaven per a aquests treballs, ell ho feia molt bé. Jo, sincerament, estava orgullós de ser amic seu, i ha faltat, veureu, però
ha quedat ahí. Jo espero que un dia, a no tardar, aparega en algun museu perquè pense regalar-ho. No vaig a cobrar res, vaig a regalar-ho. I igual que passa en el teatre d'ahir, que és Abdelaziz, que ara vos parlaré d'ell també. Abdelaziz és possiblement, per a mi, el rei més important que ha tingut València. Perteneix també a la primera taifa. En la primera taifa passa una cosa. Este Mubarak, Mubarak crea esta taifa independent junt al Pont, sabeu que se va fer al Pont, i Dénia. Van ser les tres taifes que se van crear així en el que era, diguem, el xarc andalús, que és la part esta de la València de l'època. I vos dic això perquè este home va estar regnant i va tindre una mort molt desgraciada, en el sentit de que se pegà un colp en el cap, se caigué del cavall, estaven fent, en aquella època els agradava organitzar parades militars i tal i qual, i en eixa parada militar el cavall tropeçà i ell caigué i desgraciadament es matà. Al morir ell, la gent es va tirar contra el seu companyó, que era Muzaffar. Havien sigut els dos, havien estat els dos, diguem, governant, encara que el rei era este i l'altre era el seu amic. Es dedicaven en un principi, eren assequiers, eren els que duien les séquies, no? Les séquies de València. I s'havien fet rics, realment. Venien de Còrdova, clar, i havien arribat a València com administradors de les séquies. I ja vos dic, al morir la gent es tirà al coll de l'altre i l'altre desaparegué. No se sap molt bé com va desaparèixer. I qui va vindre així? Doncs va vindre l'Habib, que era un amic personal de... L'Habib era el rei que havia en Tortosa en aquest moment. Tortosa era àrab, no tenia res que veure en Catalunya encara. Entonces, este home se'n vingué a València a fer-se càrrec de lo que era el govern. I per a tindre més força li va demanar el rei de Dénia, Mujahid, que l'acompanyara en el govern de València. Però no se duien bé. Mujahid i l'Habib no se duien bé. Se tenien antipatia i al remat l'Habib pegà a fugir i diguem que s'apartà i deixà que el rei de Dénia, de Mujahid, es quedarà en València i estigué governant uns anys en València fins que arribà este home. Este home, Abdelaziz, estava amagat en Saragossa. Estava amagat en Saragossa perquè els homes que havien matat a son pare, resulta que el buscaven per a carregar-se-lo a ell també. Ell era net del Mansur, el Mansur, que diuen, es diuen el Mansur. I son pare, el pare d'este xic, d'Abdelaziz, que tenia en aquest moment 15 anys, va ser assassinat i fugí i els partidaris dels samerís, que era com es dia el grup
que apoyaven a este xicón, al pare també, pues anaren a per ell i el dugueren allí a Saragossa. Bé, varen decidir en una reunió que este xicot era la persona idònia per a vindre a València a fer-se càrrec del regne de València. I així a font. Li ho varen comunicar a Mujahid, al rei de Dénia, i este va estar d'acord, perquè ell perteneixia també, ell havia nascut en Còrdova, Mujahid, us puc parlar somerament d'ell, perquè és interessant. Mujahid era un home notable, en el sentit de que havia fet estudis allí en Còrdova, havia nascut en Còrdova també, es casà en una dona cristiana, en aquest moment era molt normal. La mare d'Abdelaziz també era cristiana, era filla del rei de Navarra, Sancho de Navarra. Per això, ell té els ulls clars de sa mare. El pare no tenia els ulls clars, però sa mare sí. I vos dic això perquè era molt normal en aquesta època els matrimonis estos entre àrabs i cristianes, sobretot. Era molt normal, era molt normal. I com vos he dit, estos dos reixos, tant el de Dénia, Mujahid, com Abdelaziz, la mare d'Abdelaziz i la dona d'este home que, a més, este rei de Dénia, apoyà moltíssim, gràcies a la dona, als mossàrabs. Els apoyà moltíssim. I no a soles en Dénia, perquè ell va conquistar Mallorca. Ell va tindre una flota important i va conquistar Mallorca. I no sols Mallorca. Va conquistar també diverses illes del Mediterrani. Algunes havien sigut dels italians i bé, els italians, passat un temps, se van apropiar novament, però ell va fer ràcies en la part de Xènova i de més. Era un home que, a més, era molt hàbil en el comerç i totes aquestes coses. I a la seva mort, el fill d'ell, Ali, es va fer càrrec de Dénia i va ser un rei també que va estar vora 30 anys, perquè era un home que pactava amb la gent i tenia bon cor, i també, com havia vist que son pare ho feia, ell també apoyava a tots aquells, els mossàrabs i les diverses ètnies que havien, i era un home que dugué a molta gent a Dénia, poetes, escriptors, intel·lectuals, savis, que els portà a la cort de Dénia. Bé, tornant a Abdelaziz, volia dir-vos que este home es mereix, mireu-lo bé, es mereix tindre no una estàtua menudeta, una bona estàtua, com la que té Vinatea, com a mínim, i en una plaça pública en València. Per què? Perquè este home va estar regnant 40 anys, que per a l'època era algo raríssim. A la gent la canviaven cada 2 per 3. Igual que el fill que hem vist, Ali, el fill de Mujahid, també va estar vora 30 anys, perquè era un home que no li interessava massa la guerra. Era un home templat, li agradava la cultura, el món de la cultura i demés. I vos dic això perquè Abdelaziz li diuen el rei constructor, perquè ell quan arribà a València tenia un perímetre de muralla molt reduït, venia de l'època dels romans, encara. Hi havia 4 portes menudetes. I València, ell pensava que es mereixia ser més gran.
i li digueren el rei constructor perquè ell va crear la nova València. Va fer les infraestructures que necessitava la ciutat per a que tingueren aigua, hi hagueren fonts, jardins, horts. Va crear escoles, no sols coràniques, que també, perquè estava la gran mesquita que se va construir en aquesta època, pues, havien escoles coràniques, però és que ell, a més, va crear escoles de medicina, d'astronomia, i va dur a València, gràcies també al carinyo que li havien tingut al pare, tots, diguérem, no tots, però molts dels grans homes que havien hagut allà en Còrdova se'n vingueren ací a València perquè era un remans de pau i ell pues, els va anar col·locant. Alguns en l'administració, altres pues, eren intel·lectuals, eren poetes, eren metges, però de categoria, o sea, d'un nivell enorme. Entonces, València, segons els escrits que jo he pogut llegir i que vosaltres podreu llegir també, en l'última part del llibre he fet una recopilació de llibres que jo vaig tindre que llegir i consultar per a escriure el llibre. I ahir molts historiadors àrabs te parlen de que València, en eixa època, en l'època d'Abdelazid, va ser el més gran, arribar a lo més alt. València la coneixien en tots els llocs. Per exemple, ell se va preocupar de que es crearen moltes moreres, plantar moreres a Manta en l'exuberant horta que havia en València. ¿A qué? Para crear riqueza. Entonces, resulta que él crea una infraestructura enorme y se exportaba a tota Europa. És dir, que eixa seda valenciana tenia fama en tota Europa. I va ser gràcies a aquest home. I no sols això. Ell apoyà no sols als intel·lectuals i tota aquesta gent que era important, però també als orfebres. L'orfebreria valenciana tenia una acceptació enorme, una acceptació enorme. I després estaven, lògicament, els alfarers, ahí estava, com no, Paterna, sobretot, però hi havia unes escoles d'alfareria, perquè tot això ho creava ell. I dins València, ell va reorganitzar tot el que era la ciutat i crear, a banda del que vos he dit, hospitals també i palaus. Se varen fer molts palaus. I com no, ell se va fer el seu palau també. Ell tenia l'Alcàsser, on ell vivia, però a passar l'estiu a ell li feia goig viure fora de la muralla, es sentia més lliure. I ell, junt al Túria, que entonces es deia el Guadalaviar, ell va crear una almúnia, que es deia, que era el palau d'estiu de recreo del rei. I tenia uns jardins, segons conten, ahí està tot especificat, segons conten, tenia uns jardins esplèndids, perquè a ell li agradava també la jardineria i se duia els millors perquè li treballaren els horts. Però és que no content en això, este home és que li agradava també la música, li agradava el ball, li agradava que li tocaren el llaüt. I així n'hi havia intèrpretes de llaüt meravelloses, perquè la majoria eren dones. Les dones eren fantàstiques. I la millor escola de ball que havia en tot l'Àndalus, no sols en el Xarc, sinó en tot l'Àndalus, és dir, que les contrataven per anar a ballar on fora. Eren una escola famosíssima que havia en Xàtiva.
I ell apoyà això i se dugué gent a València perquè hi haguera també gent així ensenyant ixe ball especial que fem. És dir, que era un home molt inquiet, i no li agradava gens guerrejar. Si podia casar a una filla en l'enemic i així se feia amic d'ell o no, depenent com fora la filla, ho feia. Feia pactes, feia molts pactes. I així va viure este home tots aquests anys. Crear aquesta infraestructura enorme, que foren aquestes muralles robustes, que encara queden, el que queda en València de les muralles àrabs són les d'este home, que cada volta se troben més trossos de lienços i coses, afortunadament. S'ha perdut molt, perquè així hi ha hagut un rechaç als moros durant molts anys. I s'han fet verdaderes barbaritats, us ho dic que és de veres. Però, a pesar de tot, han aparegut coses noves, perquè cada volta que es caven i fan, doncs apareixen coses noves. I vos dic que este home li dien el constructor perquè, a banda de tot això que vos he contat, ell creà eixa muralla que tenia un fosso en àuia, era pràcticament inexpugnable en l'època. Tenia un grossor estimable, cada 15-20 metres n'hi havia un torrelló de defensiu, o sigui que li tenien por. I conten els que van escriure sobre aquest tema en el moment, els cronistes de l'època, diuen que València estava considerada la ciutat millor fortificada de tot el xarc andalús, és a dir, de tota la part esta, des d'Almeria fins als Pirineus. I això era fantàstic, de veritat. Era molt bo perquè la gent es sentia protegida. A banda, València tenia aquesta exuberant horta que vos dic, que l'envoltava per complet i que era molt rica, perquè teniu que saber que, ho dic també, en l'època romana i goda, la gent menjaven el mateix, sota, cava i raïm. És dir, menjaven un poc de raïm, pa, perquè n'hi havia forment, i poc més, res més. És que no se coneixia ni l'albarxina, ni la carxofa, tot això ho dugueren els àrabs. Tot el que coneguem ara i que ens agrada tant, la carabassa, que bona està la carabassa, moniatos, tot això ho dugueren els àrabs. Així no hi havia res. No hi havia res. Menjaven sempre el mateix. I els arbres frutals igual. Ells coneixien inclús el que ens ha donat tant de prestigi als valencians com és la taronja. Però els taronxers es tenien com a adorno. En els palaus plantaven taronxers com a adorno. El que sí gastaven era la llima. La llima la gastaven, l'oli d'oliva, per supost, i les espècies. Meravellós, perquè les espècies antigament no sols feien que el menjar tinguera més bon gust, sinó que també li donaven la condimentació, no era la mateixa menjar-se una creïlla amb orredó que aquesta creïlla ben condimentar en unes bones espècies. Això ho sabem nosaltres. Bé, vos dia que este home se mereix, en principi, perquè a València aconseguí que digueren que era la ciutat, atenció, en aquesta època concreta, en què ell va estar aquests 40 anys, digueren que València era la ciutat més noble que havia en l'Àndalus, perquè tenia gent molt important. Per supost que ell va acunyar moneda també, va acunyar moneda de plata i d'or. Va fer acunyacions de moneda de plata i d'or. És que és un pou que no veus el fons. És meravellós. Este tio era realment increïble, no?
I jo crec que es mereix que els valencians de soca i arrel, i els que no vulguin ser de soca i arrel, doncs també, tot el món se mereix conèixer-lo. No estar com està, que està ja no oblidat, pitjor encara, no ho coneix ningú. Això és una pena molt gran. Jo, no fa molt, vaig fer una conferència al Rapenat i allí per dir el conseller que va vindre i tal, li vaig dir, mira, escolta, jo tinc aquesta idea, què te pareix? Pues passa't un dia i parles amb mi, que estic pendent d'anar a parlar amb ell, a veure. Jo no tinc res que perdre, però sí tenim tots que guanyar, perquè si això m'apareix, aconseguim que estiga en el museu, per exemple, d'història, que m'apareix a mi que hauria d'estar, perquè, que a mi m'apareix molt bé, tenim uns reixos meravellosos, cristians, i estan tots en l'Ajuntament, tu te'n vas a l'Ajuntament, i estan tots allí, tots els quadres. Però estos no n'hi ha ningú. És que estos són bords. Estos són bords. Pues no, són gent que es mereix estar i estar reconeguts, perquè feren grans coses per València, tots ells. Uns més que altres, perquè ahir n'hi ha una caterva de gent, ja ho veurem. Jo vos estic parlant dels més destacats, no? Però n'hi ha molts més. Bé, doncs això és la meva idea. La meva idea seria que aquest home tinguera una estàtua com té Vinatea, no ho tenim que fer, ja parlarem, ho tenim que fer. I a veure si els polítics d'una vegada se banyen i fan el que tenen que fer, i és donar a conèixer la història real de València. No la que s'han inventat, la que ens volen contar en enganys, en manipulacions. No, la real. Això és real. Tot el que conta ahir està tot documentat. I me la xue en qui vulgui. Així n'ha de clar. Jo estava parlant amb gent, com vos dia, en la universitat, i escolteu, m'han dit que no els interessava, tu, 5 segles, és que més de 5 segles, d'història de València, no els interessa, no li interessa a ningú. Al departament mitjaval no li interessa. Bueno, ja saps qui està allí, no? Pues que a més era amic meu, era amic meu, ara ja no és amic meu. Però bueno, ell ho coneix, i jo també, perquè ho coneguem de fa anys. A mi no m'agrada ficar-me en la gent, no m'agrada perquè no és la meva forma. Si estan així, els ho dic amb la cara, però si no, no m'agrada dir este o aquell. Però nosaltres sabem i després ja ho diràs als teus amics. I bé, jo pense que la gent que es dedica a l'educació deu d'estar obert a lo que és la història, perquè la història musulmana de València té un pes enorme. Va estar molt més anys des que estem ara en Jaume, sabeu? Molt més. Són 5 segles i pico llarg. Entonces jo crec que se mereix que la gent ho conega i que sàpiga que sí, han viscut, han patit, s'han alegrat i han mort i han sigut soterrats molts homes i dones que ens han precedit en la història. I què digueu? Que això no interessa? No interessa? A sant de què? A sant de què? I si parlem dels mossàrabs, que este home sap més que jo, està més qualificat, però jo he estat investigant i així en València una cosa que tenien la majoria, bueno, hi ha almohades i demés que són més radicals, però en aquesta època que vos dic jo, que la gent era molt tolerant, convivien 3 cultures, sense cap problema. Els judeus, els cristians, que es diuen mossàrabs, i els àrabs. Els àrabs eren una minoria, teniu que saber-ho. I sí que és de veres que la llengua oficial era l'àrab, però no la coneixia molt poqueta gent, perquè és molt fotuda. L'àrab és molt fotut, i ho he intentat i sé 4 paraules, que a més
són paraules que mos venen de lluny. Esta persona que és tan jove no ho sap segurament, però si jo vos dic mà, què vol dir mà? Dius meu, àvia. Àvia, totalment. Tota la vida. Ma mare, quan jo era menut, me deia, xiquet, vols mà? Mà és àvia, en àrab. Perquè a mi m'agrada la civilització i vaig molt per Marroc, ho he anat molt, en altres èpoques, i m'he trobat això, que la gent, jo li dia mà i me donava àvia. I anava, a lo millor, com me va passar en Marrakech, la primera vegada que anava allí, me van encomanar uns pantalons així amb plets, que estaven de moda en els anys 60. Jo soc un hippie, com sabeu, i algo me queda del hippie. I vos dic que vaig arribar a una tenda que me digueren ahí tenen quantitat de coses, veritat, referents a lo que és la roba. Hi ha molta roba. I les tendes són molt grans. Vas buscant catifes i n'hi ha 50.000 de tots els jocs. I busques roba i n'hi ha també. Jo li pregunté al moret aquell, escolta, tu tens este tipus de roba així, vull uns pantalons amb plets i tal. I el tio me diu, sarauets? Dic, perdona, què has dit? Sarauets? Se diu sarauets? Sarauets? Dic, ja m'ha cagat en ta tia. Che, dona'm un abraç, tio, què me dius? I resulta que vas per allí, ixes de les muralles de Marrakech i te'n vas a veure els horts i veus a la gent que per a parlar, ara no ho sé perquè fa temps que no he anat i la gent jove és una altra cosa, però en l'època que jo anava per allí, la gent de certa edat i manco major s'aponaven com fent així en l'horta no fa molt, i encara ho fan en alguns llocs. S'aponaven per a raonar-ho en l'altre. I jo deia, collons, això mos ve d'allà. I ja vos dic, n'hi ha moltes tradicions que s'han conservat. I vos dia que així va haver una època de tolerància perquè se dona el cas també que tenim algo important, que és una església que tots coneguem però que no hem estat dins perquè no ha desaparegut. Està només el campanari, on està concretament el Palau de la Generalitat, allà en el raconet, quan tires mà anar a lo que són les Torres dels Serrans, pues hi ha un campanari allí. I aquest campaner perteneix a l'antiga església del Sant Sepulcre. I aquesta església va estar oberta durant tota la dominació àrab, va estar oberta al culte. No se tancà mai. I allà hi havia cavallers del Sant Sepulcre que venien, estaven agermanats en els de Jerusalem. I això molta gent no ho sap. I valga que queda el campanari perquè si no no sabríem ni on estava, encara que en alguns llocs apareix. Jo he tingut la sort de poder fulletjar notícies referents a això. Sant Vicent de la Roqueta, per l'amor de Déu, Sant Vicent de la Roqueta, que així és per la porta de la Boatella i anaves directament allí a Sant Vicent. En Sant Vicent va haver un nucle de mossàrabs que vivien allí, varen viure durant tota la dominació àrab, també. Sabeu la història de Sant Vicent, la conegueu, o la coneguem, i això és una història molt bonica també, per al que no la coneix, perquè ahir hi havia, ja en aquella època, perquè era un sant molt famós, Sant Vicent Màrtir, pues resulta que era com avui en dia és Santiago de Compostela, no? On va la gent allí, el camí de Santiago, fent el camí allí, a la Roqueta. Venien de tots els llocs,
venien d'Europa també, gent d'Europa, de França, de Bèlgica, venia gent allí. I venien, clar, d'Aragó, de tots els llocs que havien, de Navarra, anaven a parar allí. I era gent que venia amb molta devoció perquè era un màrtir de cristià que havia sigut molt important. Per què vos dic això? Perquè en aquesta època estos mossàrabs resulta que estan lligats per complet a l'idioma valencià. No deixaren de parlar valencià mai, mai. I ahí estan les xarxes, i ahí n'hi ha documents moltíssims que te parlen, n'hi ha poemes meravellosos que te parlen d'aquesta època, veritat? I ha hagut una continuació de la parla perquè els àrabs varen deixar no a soles que la gent, perquè, com vos dia, en el 714, quan arriben els àrabs ací, resulta que a Grècia es diu o a Grècia, es diu, tio, no volem enfrontaments, volem entregar-nos en pau, pacíficament. I els àrabs, a canvi d'això, es varen deixar que tingueren les seues costums, la seva forma d'organitzar-se i la seva religió i l'idioma. Sense problemes, no va haver cap problema en això. Igual feren en la comunitat jueva. Els judeus també tenien el que es deia el call, que era on vivien ells. Ells vivien, pràcticament estaven en el centre de la ciutat. La plaça La Figuera estava al costat de lo que és avui en dia la seu de València, no? Antigament la gran mesquita. Una altra cosa que va construir este home, que li agradava moltíssim que la gent anara neta i que no tingueren enfermetats, una forma de previndre les enfermetats, eren els banys. I va fer una infinitat, va crear una infinitat de banys. Avui en dia queda uno a soles, els del Melic, o el de l'Almirant, que diuen. Mal dit, l'Almirant, però bé, això ve posteriorment, els almirants d'Aragó. Crearen allí un palau i se quedaren els banys i digueren que no els havien fet ells, això ja s'havia fet fa anys. Per cert, allí varen trobar a un rei moro també, i això és una altra història, que se va disfraçar de dona per escapar i el pillaren allí. Ja vols dir que se tenia... És que, no, ja ho sé. Jo és que vos dic, quan tinc un públic entregat, jo em creix que a voltes no, que tenim que anar... Sabeu que tenim que anar a dinar. Però bueno, jo estic dispost a tornar quan faci falta.